Benvinguts a Kit Comarques de Catalunya. Quina és aquesta comarca? Alt Empordà, Baix Llobregat, Alta Ribagorça. Quina és aquesta comarca? Solsonès, Anoia, Selva. Quina és aquesta comarca? Garraf, Baix Empordà, Conca de Barberà. Quina és aquesta comarca? Segrià, Moianès, Pla de l'Estany. Quina és aquesta comarca? Gironès, Tarragonès, Val d'Aran. Quina és aquesta comarca? Val d'Aran, Garrotxa, Osona. Quina és aquesta comarca? Maresme, Cerdanya, Garraf. Quina és aquesta comarca? Vallès Oriental, Vallès Occidental, Ripollès. Quina és aquesta comarca? Ripollès, Solsonès, Osona. Quina és aquesta comarca? Conca de Barberà, Ripollès, Baix Penedès. Quina és aquesta comarca? Maresme, Cerdanya, Selva. Quina és aquesta comarca? Berguedà, Baix Penedès, Segarra. Quina és aquesta comarca? Vallès Oriental. Barcelonès, Vallès Occidental. Quina és aquesta comarca? Barcelonès, Alt Empordà, Vallès Oriental. Quina és aquesta comarca? Garrotxa, Baix Llobregat, Tarragonès. Quina és aquesta comarca? Pla de l'Estany, Vallès Occidental, Bages. Quina és aquesta comarca? Moianès, Pla d'Urgell, Alt Urgell. Quina és aquesta comarca? Solsonès, Osona, Garrigues. Quina és aquesta comarca? Noguera, Anoia, Garrotxa. Quina és aquesta comarca? Val d'Aran, Lluçanès, Terra Alta. Quina és aquesta comarca? Gironès, Segarra, Baix Ebre. Quina és aquesta comarca? Pallars Jussà, Noguera, Pallars Sobirà. Quina és aquesta comarca? Tarragonès, Ribera d'Ebre, Gironès. Quina és aquesta comarca? Montsià, Alta Ribagorça, Baix Camp. Quina és aquesta comarca? Terra Alta, Alta Ribagorça, Alt Camp. Quina és aquesta comarca? Alt Empordà, Alt Camp, Barcelonès. Quina és aquesta comarca? Bages, Pallars Sobirà, Pallars Jussà. Quina és aquesta comarca? Urgell, Priorat, Lluçanès. Quina és aquesta comarca? Garrigues, Segrià, Priorat.
Quina és aquesta comarca? Alt Penedès, Pla d'Urgell, Berguedà. Quina és aquesta comarca? Montsià, Baix Empordà, Baix Ebre. Quina és aquesta comarca? Conca de Barberà, Berguedà, Ribera d'Ebre. Quina és aquesta comarca? Alt Urgell, Lluçanès, Bages. Quina és aquesta comarca? Selva, Moianès, Cerdanya. Quina és aquesta comarca? Garraf, Baix Empordà, Maresme. Quina és aquesta comarca? Alt Camp, Noguera, Pallars Jussà. Quina és aquesta comarca? Pallars Sobirà, Montsià, Terra Alta. Quina és aquesta comarca? Baix Camp, Anoia, Segrià. Quina és aquesta comarca? Garrigues, Baix Camp, Urgell. Quina és aquesta comarca? Urgell, Baix Penedès, Alt Penedès. Quina és aquesta comarca? Baix Llobregat, Alt Penedès, Ribera d'Ebre. Quina és aquesta comarca? Baix Ebre, Priorat, Pla de l'Estany. Quina és aquesta comarca? Pla d'Urgell, Segarra, Alt Urgell.